Golf Sant Cugat i el Prat van protagonitzar un duel molt emocionant al Golf Llavaneres, en la darrera prova del Campionat de Catalunya Interclubs Infantil del 2017. Finalment, l'equip del Prat es va endur la victòria per només 3 cops de diferència, en un torneig en el qual han participat fins a 19 equips d'arreu de Catalunya, formats per 4 jugadors de categories infantil, alaví i benjamí. Sense els clubs no hi ha golf, això està claríssim. És la base de la promoció del golf i és la base perquè aquests nanos puguin competir i puguin ser el dia de demà la base important de totes aquestes llicències que anem al darrere. Desde pequeños los niños tienen muchos campeonatos y por lo tanto el gusto por competir pues lo tienes desde pequeño, muy fácil y muy accesible. El tema es que le empiecen a cogerle el gustillo a esto de competir, jugar con otros niños y divertirse en el campo de golf mientras haces una competición, ¿no? Eso es lo que realmente te tira para arriba el nivel de los niños, en la competencia. El jugador juvenil el primer que té que fer és divertir-se i després preparar-lo perquè pugui desenvolupar la seva tècnica i ser millors jugadors. I jo el que crec que és important és que a banda del que nosaltres puguem oferir per tot el que és l'educació golfística, sobretot es tenen que divertir amb els seus companys a les escoles i en els centres del rendiment que nosaltres posem a l'abast d'aquests jugadors. Quin paper ocupa el golf juvenil amb aquesta Federació Catalana? Un paper bàsic, perquè el golf tenim que començar per la base, a les escoles i els juvenils. Una cosa és el planter, una altra cosa és el futur, perquè el nostre promig d'edat a les llicències baixi del que tenim ara. Des de la Federació Catalana i amb aquesta nova candidatura el que ens hem proposat és un pla estratègic que inclou 3 elements importants. Un és la iniciació, 2 la formació i 3 la competició. El Prat, que partia com a favorit en posseir el millor hàndicap conjunt, va haver de lluitar en els duels individuals de stroke play per endur-se el triomf i ho va aconseguir gràcies als 66 cops de Josep Maria Serra que van resultar decisius i es van sumar els 78 cops que van sumar les seves respectives targetes Gonzalo García de la Calle i Àlex Albiñana, mentre que Bruno Camí va acreditar 79 cops. Tot torneig que sigui sobretot un campionat de Catalunya o que sigui un torneig que competim en equips, penso que una de les coses que ha de fer el professional i el capità de l'equip és aconseguir treure això, l'esperit competitiu. Els 222 cops acreditats en la jornada d'individuals, sumats als 140 de la primera jornada en els fútbol, van significar la victòria del Prat. Des que vam començar la competició jo crec que teníem moltes opcions. La veritat aquest tipus de tornejos pels nens són on tenen més il·lusió a jugar, ja que el golf és un esport molt individual i al final jugar en equip els hi treu ser molt competitius, sempre volen representar els seus clubs i deixar-los a la millor posició possible. La jornada va ser molt emocionant perquè l'equip de Sant Cugat es va situar líder provisional en fer un millor paper en el futbol, malgrat haver acreditat el mateix nombre de cops que el seu rival, 140. El fet de representar el meu club produeix una pressió extra, ja que no jugues per tu sol, jugues per al club, però segueix sent un campionat i al camp estàs tu sol.
hi ha molts factors per ser competitiu, però sobretot no baixar els braços, lluitar fins al final i no donar cap cop per perdut. Les opcions de triomf eren reals, però en la jornada de duels individuals, l'equip vallesà va fer 7 cops més que el rival, amb un total de 229 cops, que van resultar de la suma de les targetes d'Àlex Vergés, amb 75, Anna Invern, amb 79, i Álvaro Palomar, amb 75, mentre que Ignacio Jiménez de la Chica en va fer 81. El Raimac Golf va ser el millor en la classificació Handicap, amb un total de 339 cops, dels quals 137 provenien dels fútbol i 202 dels individuals. El Real Club de Golf del Prat se'n va dur al Campionat de Catalunya Interclubs 2017 amb un total de 362 cops al camp del Club de Golf de Llavaneres. Aquesta prova disputada en un camp en perfectes condicions i un temps òptim va tancar el calendari de competicions d'aquest any de la Federació Catalana de Golf. És per això que al mateix Golf Llavaneres es va celebrar també la festa de cloenda i l'acte de lliurament de premis del Comitè Juvenil de la Federació. Ha estat un gran orgull. Hem passat un cap de setmana fantàstic veient el camp de pràctiques ple absolutament de nens i ha sigut fantàstic. La festa va reunir jugadors, familiars i amics i va comptar amb la presència del president de la Federació Catalana de Golf, el senyor Ramon Noguer, el vicepresident Alejandro Andreu i el nou president del Comitè de Competició de la Federació Catalana, Alejandro García Echevarrieta. També van participar en l'acte el delegat infantil del Golf Llavaneres, Andreu Pérez Saldaña, en representació del club anfitrió. Durant l'acte es van entregar els premis als guanyadors de les principals competicions de la federació, com el Grand Prix infantil, Alaví i Benjamí, el Pro-Am Benjamí, el Campionat Catalunya Match Play Sub-18, el Triangular Juvenil i Benjamí de Catalunya, la Lliga del Comitè Juvenil i, finalment, la competició que va acabar aquella mateixa jornada, l'Interclubs Infantil. A qualsevol festa que hi ha un reconeixement públic de la feina feta pels nanos, jo crec que els motiva i que els agrada i que poden disfrutar els seus companys amb els premis rebuts. D'aquest triangular juvenil de Catalunya, l'Antiago Izquierdo. A més, els participants en l'acte van poder prendre part en el sorteig de regals dels patrocinadors de la federació i van poder gaudir d'un bon tassó de xocolata calenta per tancar l'acte.